El programa europeu Internissa el que busca és fomentar l'ocupació de les dones, especialment aquelles que han tingut una formació en capacitats digitals. I aleshores, en aquest programa europeu participem diversos partners de la Mediterrània i tots tenim aquest mateix objectiu d'aconseguir que hi hagi un augment de la contractació de dones. Des de fa molts mesos treballem doncs, en aquest projecte Internissa. Vam valorar positivament la participació de Catalunya en aquest projecte i per això doncs, des de fa mesos enrere que hem estat treballant en diferents espais, formacions, també doncs, amb diferents eines per ajudar aquestes dones a inserir-se en el món laboral. La metodologia del taller és dinàmica. El que fem és donar aquestes eines digitals i aturar-nos una mica en la part que poden necessitar cadascuna d'aquestes dones, sigui més la part del videocurrículum, que les empreses estan començant a explotar bastant, sigui més en com preparar un currículum cronològic o funcional, o sigui el com fomentar una millor presentació del perfil professional a les plataformes de recerca de feina. Programes com Internissa són superinteressants en el territori, doncs això perquè ens ajuda a abordar aquestes desigualtats, aquests desequilibris que existeixen de gènere, de territori, d'econòmics, de forma propositiva, que és el que volem, de forma activa, de forma empoderada i intentar així també evitar el despoblament juvenil que de forma sostinguda s'ha anat donant a la nostra comarca, així com d'altres comarques rurals de Catalunya. Aquest any hem col·laborat amb el projecte Internissa, organitzant aquesta jornada de dones empresa de l'Urgell, per tal d'ajudar doncs, especialment a les dones que tenen dificultat en trobar ofertes de feina i aquelles empreses del territori que volen incorporar talent femení a les seves empreses i avui doncs, han pogut jugar aquest matching entre empreses i dones que serà segur molt ben valorat pel territori i tindrem molt bona inserció. La finalitat de la jornada és generar sinergies entre les empreses que han vingut i les dones interessades en buscar feina. El format que li hem donat és l'Speed Networking. Considero que és una eina molt potent perquè ajuda a les noies a preparar-se aquest format d'entrevista molt curt i fa potenciar molt bé el teu perfil i alhora aprofitar les empreses també, que a vegades ens costa molt trobar participants, poder posar cara i a veure si ve per quedar-se, per instaurar-se i d'aquí poden sortir això, molts llocs de treball i que les dues parts en surtin beneficiades. He vingut aquí per formar-me una miqueta més a l'hora de buscar treball. El format de les entrevistes ràpides m'ha agradat perquè així, en poquet temps, he pogut expressar com el meu currículum, doncs qui soc, què m'agrada, la meva experiència, els meus estudis i així també ens han pogut conèixer d'una manera ràpida, però tenint en compte que ens hem presentat i ens coneixem ja. M'ha agradat perquè ens han donat diferents consells i diferents eines per poder fer un currículum més llarg i més extens. La entrevista ràpida me ha gustado porque hemos explicado nuestra formación y pues te preguntan de la feina que haces y de lo que buscas y de las ofertas que tienen, pues y tú pues le das respuestas. La dinámica de la entrevista rápida la encuentro muy interesante porque se explica todo muy bien y las sensaciones después de la entrevista han sido buenas, no sé si me cogerán o no, pero me lleva buenas impresiones y si no me cogen igualmente me voy muy contenta de aquí. Els tallers que hem fet aquest matí han sigut productius i de les entrevistes que he tingut n'hi ha una que jo crec que tinc bastantes possibilitats. M'agradaria molt que estiguessin fent aquest tipus d'iniciatives, ja que és un punt on tu pots veure en molts àmbits diferents de treball i laborals, i a més facilita molt a les dones, ja que som una part molt excluïda, per a poder presentar-nos al món laboral i poder treballar.
És una iniciativa molt interessant i és la manera de l'administració pública i el sector privat relacionar-nos, trobar-nos un dia que a més és un dia de festa i ens agrada col·laborar i a més ens serveix, és útil, no és una pèrdua de temps per nosaltres. L'entrevista ràpida a nosaltres ens serveix per fer el que fem nosaltres a casa, que és copsar a la gent. I de les 7 o 8 entrevistes que hem fet, o 10, hem trobat 3 persones que casen molt amb els perfils que buscàvem i que segurament incorporarem en breu. M'agradaria ressaltar que aquesta fira és una fira superinteressant per millorar l'ocupabilitat de les dones en el mercat de treball. I crec que és molt interessant per les dones que estiguin a l'atur i que estiguin buscant feina que s'apuntin amb aquest tipus de fires, amb aquest format, perquè dona una facilitat d'accedir a moltes empreses amb un temps comprimit i això doncs, també dona aquesta facilitat, no?, de practicar per fer entrevistes, de fer tallers per millorar com la confiança o potser l'autoestima, que a vegades ens pot fer falta a l'hora d'anar a fer una entrevista de treball. I crec que aquest tipus de dinàmiques són superútils i supereficaces i fa implicar que es vagin amb aquest tipus d'events. Avui, dia 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, és molt important doncs, haver portat a terme aquesta fira per afavorir l'ocupació i la inserció de les persones joves, perquè a més també ens posa de manifest la necessitat d'incorporar aquesta perspectiva de gènere en el disseny de les polítiques de joventut. I és que les polítiques de joventut no poden ser alienes a tot el que passa a la nostra societat. No només han d'incorporar doncs, aquesta mirada de gènere, aquesta mirada feminista, sinó també doncs, una mirada social, de classe, d'origen, perquè al cap i a la fi el que volem fer és no deixar ningú enrere, però també transformar la nostra societat. I per tant, el feminisme no deixa de ser aquesta eina que podem emprar tots i totes per transformar doncs, les situacions de desigualtats que malauradament patim avui les dones, però també en general la societat i encara més doncs, en el mercat laboral. Mirant al futur, el que esperem és que aquesta jornada d'avui, que el networking entre dones i empreses, que ha estat tot un èxit, es pugui repetir en altres punts de Catalunya i poder donar aquesta opció a dones i joves de conèixer empreses, de fer entrevistes i de ser reclutades més fàcilment.